de regal. Què fa, Toni? Què fa aquest robot? Mossegue. Mossegue? Mira. Aquest és el codi que has fet? Explica'm el codi. Explica'm el codi. Què fa? Cavallar temps, cavallar temps. I això què és? Tu que tornes com a satorra. Exacte, que es diu un bucle, no? Tu eres un bucle? Sí. Que el que està aquí dins ho fa constantment, no? Sense parar. Sí. Molt bé, perfecte. Dona-li el play, a veure què fa això que has dissenyat. A veure què fa. Vale, explica'm el codi, això que has fet. Esto ho faig que per sempre. I després esto, que obri la boca, que és... No, este que obre la boca. Y este que se obre así. Y este que se fique en color. Este que parece que se fique en color. Taroncha, este que se obre la boca. Y este que se obre la boca en un segundo. Y este se fique en color rojo. Molt bé, a veure que tornem a veure. Que el codi li deixa, a veure com obre la boca.